Del 4 al 10 de setembre de 2011, el Club Aeromodelisme Radiocontrol de l'Ebre ha organitzat al seu camp de vol situat a Roquetes la primera edició del Campionat Mundial de Triangulació GPS de Grans Planejadors, on, segons explica el president del club, Pedro Belenguer, hi han participat prop d'una vintena de pilots provenients de diferents països d'arreu del món. Desde el día 4 estamos haciendo el primer mundial de triangulación GPS de grandes veleros. Como podéis ver a mi espalda, se ven los modelos que hacen el concurso. Hay participantes de varios países del mundo, entre ellos pues Sudáfrica, como punto de referencia más lejano. Han venido 4 participantes de Sudáfrica. Y bueno, pues de Europa prácticamente de casi todos los países, Italia, Francia, Alemania, ha venido de Chequia y me parece que de Inglaterra también ha venido. Aquesta modalitat de vol d'aeromodelisme utilitzant un GPS és tan novedosa que encara no hi ha pilots a tot Espanya que el practiquen. La complexitat del vol fa necessari que els aparells estiguin controlats per un pilot que dirigeix el planejador i un copilot que per mig d'un GPS va dirigint la trajectòria. Tal com explica Pedro Belenguer, el camp de vol de Roquetes del Club Radiocontrol de l'Ebre ha estat el lloc escollit per realitzar per primera vegada aquest mundial de vol en GPS, que en properes edicions s'anirà realitzant en diferents països de tot el món. Bueno, este es el primer mundial que se hace de esta categoría. Es un mundial de GPS, modalidad que no existía, que por primera vez se hace aquí en Roquetas. Y que los pilotos ya están hablando de hacer más mundiales, aunque seguramente no será el siguiente en Roquetas. El siguiente ya tienen pensado que o sea Italia o sea Turquía. Claro, estamos hablando de que es mundial, por lo tanto van a ir rotando en diferentes países del mundo. Aquests planejadors, al no tindre motor, són enlairats per mig d'una avioneta d'arrastre que els enlaira fins als 500 metres d'alçada. Aquestes avionetes d'arrastre, que són controlades per un tercer pilot, poden arribar a tindre fins a 200 centímetres cúbics de potència. Las avionetas de arrastre son avionetas o modelos a escala que suelen llevar motores de gasolina entre un 180 y 200 centímetros cúbicos de potencia, que son las que arrastran los veleros. Suelen estar hechas en madera o fibra de vidrio, y las hélices normalmente están hechas en fibra de carbono. Els planejadors, construïts amb fibra de vidre i carboni, estan equipats amb instrumentació GPS i han estat construïts a escala, reproduint fins l'últim detall, fins i tot els propis pilots. El cost d'aquests planejadors, anomenats també velers, pot arribar a superar els 15.000 euros, depenent del seu disseny i fabricació. Los veleros suelen estar hechos en material de fibra de vidrio y fibra de carbono, con un coste muy elevado de precio. Una electrónica muy sofisticada donde van dentro de los veleros tanto el equipo de maniobras como el equipo de GPS para navegación, y vienen a pesar aproximadamente entre los 16 y 22 kilos. Hay diferentes modelos, diferentes estilos, que aunque a la vista no se aprecia la diferencia, pero sí hay diferencias en cuanto a lo que es los bordes de ataque de las alas, lo que son las incidencias, los que son los diedros. Es decir, hay diferentes modalidades que hace que unos sean más rápidos o sean más lentos o tengan mayor sustentación o menor en función de su diseño y su fabricación. El camp de vol del Club d'Aeromodelisme Radiocontrol de l'Ebre es troba situat en direcció carretera del Mas de Barberans fins al pont del quilòmetre 22 i girant a l'esquerra de forma paral·lela al canal a 1.500 metres. La seva ubicació en la plana, lliure d'obstacles, com per exemple les línies d'alta tensió, i la seva bona visibilitat, el fan un lloc idoni per practicar l'aeromodelisme. Tant la qualitat del camp de vol com la seva ubicació el fan ser molt ben valorat pels practicants d'aquesta modalitat. Tant és així que els propis pilots han escollit el camp de vol de Roquetes com a lloc per a iniciar per primera vegada el Mundial de Triangulació GPS de Planejadors. Un fet que, tal com explica el president del club, Pedro Belenguer,
Els ha omplert de satisfacció al ser escollits per les seves instal·lacions i capacitat organitzativa del club. Para el club ha sido pues el que el club VRC de l'Ebre haya iniciado esta modalidad en todo el mundo, pues para nosotros es una gran satisfacción. No es que hayamos hecho un pequeño concurso, acabamos de iniciar lo que en el futuro será el Mundial de Grandes Veleros por GPS, ¿no? L'haver organitzat aquest campionat mundial de triangulació GPS de grans planejadors ha suposat per al club un recolzament econòmic important. I alhora ha servit de plataforma per donar a conèixer a nivell mundial dintre dels circuits de l'aeromodelisme el Club Radiocontrol de l'Ebre i el seu camp de vol. Tant és així que, de moment, segons explica el president del club, Pedro Belenguer, ja hi han preparades dues concentracions anuals de grans planejadors a nivell europeu. En principio, la importancia de esto es que nos da un gran empujón a nivel, sobre todo a nivel económico, para el club y a nivel de ser conocidos, que va a hacer que en los próximos años podamos hacer, si no mundiales, sí concentraciones de grandes veleros, porque la pista nuestra empieza ya a ser conocida a nivel europeo. Entonces está previsto de que dos veces al año, aproximadamente en marzo y en octubre, se celebren concentraciones de grandes veleros de toda Europa. No será el mundial, pero quizá a nivel de participación pueda ser tan importante como lo está siendo este mundial. El Club d'Aeromodelisme Radiocontrol de l'Ebre, que compta amb 42 socis, organitza a més anualment diverses concentracions d'avions, jets i helicòpters. I cada diumenge se'ls pot trobar practicant l'aeromodelisme al seu camp de vol.